tots els pantalons els portes tu. Jo porto una llinterna. Però sí, és més o menys així, però amb una porta. Una porta. Ja no es caurà. Ara podrem veure el ratpenat. Vinga, va, quan vosaltres vulgueu. Tothom té la llonça encesa? Jo no. Jo no. Hola, señor murciélago. ¿Está usted allí? Està? Señor murciélago. Aunque s'aguanta. Mira, té les potes enganxades a dalt. Puc tocar-lo? No, està hivernant, no l'hem de molestar. Hosti, que es mou. Hosti, que se mueve. Marc, on vas tan corrent? Espera't, Marc, para! Però què? Perquè ens donem. Es torna a moure. Ai, és igual. Espera, mola. En aquesta masia s'amaguen nombroses homes de Peramola, objectes de la civil espanyola, 1993. Quasi cal, mama. Mama, un rampanat s'ha mogut.